Jo he titulat aquest document que us arribarà, es diu les pantalles d'infants, la solució no és evitar, la solució és gestionar. La solució si tenim un problema, perquè no hem de donar per sentat que ja tenim el problema. Diré unes quantes obvietats, el que passa és que aquests extremismes ens porten a haver-les de dir perquè seria com posar un marc a aquest tema de les pantalles. Les pantalles formen part del nostre món, i, per tant, hem d'educar en les pantalles. Prohibir és una solució de quan no es tenen altres recursos. I jo crec que si estem en el món de l'educació, justament si alguna cosa tenim és recursos per ensenyar, recursos per educar. Després, una altra cosa és que la societat a vegades ens ho posa una miqueta difícil, però recursos, és a dir, pensar estratègies i maneres per ensenyar a utilitzar les eines que tenim al voltant. Ostres, això és fonamental en l'educació. Evidentment, també en les cases, però a vegades necessitem que algunes coses es donin sobretot a l'escola. Hi ha riscos associats a les pantalles, sí que hi són els riscos, i els hem de tenir en compte i els hem de conèixer. I és per això que hem de gestionar les pantalles, però com hem de gestionar-ho tot en aquesta vida, no? Jo estava pensant, quan pensava en les pantalles, pensava en els conflictes. O sigui, una manera d'enfrontar els conflictes és no enfrontar-los, és donar-los l'esquena, és eliminar el problema. Allò aquesta frase en castellà, de muerto el perro, muerta la ràbia, però això no és educatiu, això és evitatiu. I tot el que evitem arriba un dia que ens explota a les mans. Per tant, no ho hem d'evitar, sinó que hem d'aprendre a gestionar. I quan parlem de les pantalles sí que hi ha riscos, però els riscos no són les pantalles per elles mateixes, aquesta és una de les obvietats, no? Els riscos tenen a veure amb tres coses. Amb una és quins són els continguts que estem oferint a través d'aquestes pantalles, quant de temps li dedicarem a aquestes pantalles i tenim supervisió amb l'ús d'aquestes pantalles. Són aquestes tres coses. I com que són aquestes tres coses i estem parlant de contingut, de temps i de presència adulta, estem parlant de gestionar, perquè hem de gestionar temps, hem de gestionar què mirem, i hem de ser-hi, Llavors, això fa que ho haguem de gestionar. Llavors, riscos de les pantalles? Ostres, hi ha coses que ja ens les han definit, O sigui, els experts, les expertes, no ens han dit absolutament fora les pantalles. No. Els diaris que han de vendre titulars, treuen aquestes notícies, però els experts no diuen això. Els experts el que diuen és donem-li un marc. Llavors, estem parlant de que quan els nens són petits, de 2 a 5 anys, que no els tinguem més de 2 hores diàries i no els tinguem desatesos, o sigui, que sapiguem què és el que estan fent. Nosaltres, a través de Glyphing, estem donant una cosa educativa que ni crea addicció, ni això és com... Aquest acudit no és meu, el vaig sentir no sé on i em va encantar, que algú deia, ostres, hi ha algú que sigui addicte a l'Excel? No, la gent no és addicta a l'Excel. O sigui, les eines de treball no ens fan addictes. Ens fan addictes a algunes altres coses, però això no, doncs una eina com Glyphing o com altres eines educatives que puguin haver-hi no creen aquesta addicció. Ara, si tu tens a nens massa petits de cara a les pantalles amb continguts poc educatius, diguéssim, i més temps del compte, l'OMS i l'Acadèmia de Pediatria Americana marquen aquestes 2 hores dels 2 als 5 anys. Després, una altra cosa una mica més complicada i que nosaltres això ho veiem al carrer. Això jo crec que no passa a les escoles, passa a les cases, que són les pantalles com a calmant emocional. És a dir, tinc un nen que m'està fent una rabieta, tinc un nen que m'està molestant, tinc un nen que està sent pesat i jo li dono la tauleta o li dono el mòbil. I això tots ho hem vist, jo ho veig als restaurants molt sovint. I em sap una mica de greu perquè penso, ostres, és un moment d'estar en família i si tens 3 nens a la taula, cada un està amb el seu dispositiu. Bé, són els nostres temps, però això no passa a les escoles, això passa a casa. I suposo que també tots ho sabem. Després, quan es desequilibra. I aquí vull parlar del tema de Finlàndia, que sempre tenim Finlàndia a la boca i ara l'últim ha sigut Finlàndia recula, Suècia recula. No, Finlàndia i Suècia no reculen en la tecnologia. El que fan és equilibrar l'ús de la tecnologia, perquè és el que s'ha de fer. El que s'ha de fer és equilibrar l'ús de la tecnologia i és el que estan fent els països nòrdics.
O sigui, no siguem nosaltres més papistes que el papa, que acabem d'invertir en tecnologia per ara dir que la tecnologia és dolenta. Ostres, quin criteri pots tenir si el que ahir t'estaves gastant milions del pressupost públic en tecnologia avui dius que és dolent? O sigui, quin és el teu criteri? I qui està decidint, en base a què estàs decidint això? Perquè no són criteris pedagògics, són un altre tipus de criteris, però no són criteris pedagògics. Quan hi ha desequilibri, una cosa és que a vegades ens pregunten, però llavors a mi m'han preguntat pares directament, pares que treballen Glyphing des de les escoles m'han escrit i m'han preguntat, escolta, el meu fill ja llegeix, vols dir que li haig de treure els llibres perquè faci Glyphing? Ostres, no, per favor, no li treguis els llibres al teu fill. Si al teu fill li agrada llegir, jo crec que li agradarà llegir també amb Glyphing, que faci Glyphing i que llegeixi el llibre. No li treguis el llibre, per favor. O sigui, ens han arribat a preguntar això. I és perquè estem en un món com que s'estan radicalitzant les opinions, llavors hem de ser tots blancs o tots negres. I normalment, en algunes excepcions, normalment la via del mig, que és la via del diàleg, la via de l'equilibri, la via de la gestió, que és la via difícil, perquè és la que ens ha de fer pensar i trobar estratègies i maneres, és la que toca. Llavors, ostres, estem parlant d'equilibri. Un altre risc que tenen les pantalles, però no en els nens, també en nosaltres, la lectura superficial. O sigui, quan tu agafes un llibre en el Kindle o de paper, tu estàs en aquell llibre i no surts d'aquell llibre i passes dies de la teva vida, passes hores al dia i passes dies de la teva vida. Pots arribar a passar mesos si llegeixes a poc o si el llibre és molt gran, centrat en una sola cosa. Clar, això dona profunditat. Què passa amb la lectura a les pantalles? Ostres, que és pim-pam, pim-pam, pim-pam. És que fins i tot a mi, que tinc bona capacitat de concentració, em costa a vegades estar-me molta estona en una sola pantalla. Llavors, això sí que és una cosa que l'hem d'evitar. Però com? Una altra vegada amb el contingut, perquè si jo llegeixo un llibre amb una pantalla, estic una altra vegada en aquest moment de profunditat en una sola cosa. Però la lectura de les xarxes, si estic parlant de les xarxes ara i del món d'internet, no estic parlant de la pantalla, una altra vegada, són els continguts. Doncs ens fa que el cervell quedi com superficial, no? Però ja dic, no és un risc només pels nens, és un risc també per nosaltres. I això hi ha un llibre que potser ja està superat, aquest llibre, perquè tot va tan ràpid en aquest món, però fa uns 10 anys va sortir aquest llibre que es diu Superficiales, del Nicholas Carr, i en el document aquest el trobareu, i que realment la lectura aquesta ràpida que fem per internet, sobretot, doncs és una lectura més superficial, és una lectura menys profunda. Doncs aquí està, a buscar aquestes oportunitats, una altra vegada, no? De donar-li temps al cervell i que es quedi centradet en un lloc. Això costa molt, però forma part d'aquest gestionar no només les pantalles, sinó els nostres recursos cognitius i els recursos cognitius dels nostres infants. Aquest és molt obvi, no? Ja l'he dit, contingut inadequat sense supervisió. Ostres, quan entres a internet, allà està tot, doncs evidentment hem d'estar allà. I és difícil estar allà sempre, però hi ha moltes maneres de controlar aquestes coses. I finalment, pantalles abans d'anar a dormir. Per ells i per nosaltres. Les pantalles no és la millor manera d'agafar el son. No tinc ninguna presentació. No. Ja ho he dit que no tenia cap presentació. És un document i que us l'enviaré quan acabi. Com minimitzar els riscos? Doncs una mica és rebatre tot això que he dit fins ara. S'han d'establir límits, però com amb tantes altres coses. O sigui, els nens no poden menjar el que els doni la gana. Perquè un nen que mengi el que li doni la gana potser ens viuria de pizzas i llaminadures i tindríem a nens malalts. Llavors, no els hi podem... Ara prohibim la pizza. No, home, hi ha un moment per la pizza, però no pot ser la base de la nostra alimentació, no? Donar exemple. Jo l'any passat estava en una escola fent una xerrada justament perquè estaven preocupats. Els pares començaven a treure aquest tema i l'escola, que és una escola que porta fent Glyphing des que vam començar i que és una escola que és una escola modèlica en el nostre país, que és com un vaixell insígnia, i començava a tenir pares, que són pares molt implicats, començava a tenir pares amb el tema de les pantalles.
Doncs estan fent aquesta conferència, va haver-hi un pare que va ser molt valent, va aixecar la mà i va dir, escolta, com regulo jo la pantalla si jo no em sé regular a mi mateix? I vaig dir, vale, doncs gràcies per treure i tenir la valentia de fer això, no? O sigui, l'exemple, un altre dia jo anava amb un tren i em vaig trobar uns senyors, vaig acabar parlant amb ells, una parella, i em van explicar que el net li havia dit al pare, és a dir, aquests eren els avis, i el net li havia dit al pare, pare, deixa el mòbil aquí sobre, aquí dalt de l'estanteria. I el pare li diu, per què el vols aquí dalt? I li va dir, perquè vull parlar amb tu. I això li va dir un nen al seu pare. O sigui que som nosaltres els primers que estem tot el dia enganxats al mòbil i que, evidentment, és una eina molt útil, és una eina de treball, la utilitzem per tot, no? Amb el mòbil fem fotos, enviem missatges, treballem, ens comuniquem amb els nostres éssers estimats, tot. Però a vegades el mòbil no hi ha de ser, i no hi ha de ser, i ja està. Hem de llançar els mòbils per la finestra? No, hem de regular l'ús del mòbil. Prioritzar l'ús educatiu, és a dir, si prohibim els mòbils, ells o les pantalles hi arribaran igualment i llavors buscaran la manera d'arribar-hi i miraran el que mirin. En canvi, si nosaltres eduquem en l'ús educatiu i actiu de les pantalles, doncs estem remant a favor nostre. La supervisió i, sobretot, veure que seguim tenint activitats alternatives, això que us deia dels llibres. Però sempre, nosaltres sempre hem pensat així, o sigui, nosaltres no volem que Glyphing substitueixi res. Nosaltres volem que Glyphing doni la possibilitat de fer aquest camí el més lúdic i el més senzill possible perquè cadascú arribi al màxim potencial de la seva capacitat de lectura. Però no hem de deixar de fer esport, no hem de deixar d'agafar llibres, no hem de deixar de parlar amb la família. És a dir, això és una eina més. I ja està. Aquesta és una banda. L'última cosa per acabar seria que el benefici de les pantalles, pel que fa a Glyphing, el tenim garantit al 100%. És a dir, no és que nosaltres defensem les pantalles perquè Glyphing funciona amb les pantalles. No, és que Glyphing va néixer utilitzant les pantalles perquè ens va semblar que era la millor eina que teníem per aconseguir els nostres objectius. I a dia d'avui ho seguim pensant, digui que digui qui ho digui, perquè si ho fem bé, clar, hi ha un exemple molt fàcil, el del ganivet. O sigui, el ganivet mata, el ganivet pot matar. Ostres, nosaltres ensenyem a tallar amb el ganivet a tots els nens quan tenen l'edat adequada per poder aprendre amb el ganivet. No se sent que els nens es vagin clavant ganivets per les cases o per les escoles. No els eliminem el ganivet i els donem tot en puré. Doncs això seria una mica el mateix. Llavors, Glyphing, ja per acabar, a través de les pantalles aconsegueix accessibilitat i inclusió educativa. En el nostre país, afortunadament, perquè formem part del primer món, a vegades tenim dubtes, però no, formem part del primer món i ho hem de tenir clar i agrair-ho. No és tan així, però nosaltres hem arribat a comunitats on han passat meravelles gràcies a l'arribada de la tecnologia i de l'arribada de Glyphing. O sigui, persones que estaven totalment desconnectades de l'alfabetització, o sigui, de la possibilitat d'alfabetitzar-se. I gràcies a la tecnologia hem arribat a aquesta inclusió educativa. Això és una cosa revolucionària. Aquí a Catalunya també ha passat en alguns entorns, però no és tan exagerat com en altres llocs. Entrenament personalitzat i gamificat, que aquest és la mare dels ous, el quid de la qüestió. O sigui, jo quan vaig crear Glyphing, jo necessitava que un nen de finals de 5è de primària que havia repetit quart, per tant era un nen que per edat cronològica estava a 6è de primària, pogués treballar sense frustrar-se, desmoralitzar-se i tirar la tovallola amb el que ell necessitava treballar, que era material, quan vam començar amb el Mario, de primer de primària. És a dir, jo necessitava, o sigui, aquest nen estava a 6è, sí, molt bé, però la seva edat lectora era una edat lectora de primer de primària. Jo necessitava treballar allà, per tant, necessitava personalitzar-ho. Això ho pots fer amb un mètode com Glyphing, no ho pots fer amb qualsevol llibre. Augmentar la motivació, el mateix. És a dir, jo tenia a un nano que si li donava qualsevol eina de paper i llapis me la tirava pel cap, segur.
En canvi, el que va fer, li vaig donar una eina actual, una eina que li fos atractiva, i que això el va permetre enganxar-se al camí d'aprenentatge que li estava oferint. I dic enganxar-se en el sentit que ell ho va fer, no que es va quedar enganxat. El Mario encara ara té 28 anys, però fa poc li van fer una entrevista, no li vaig fer jo, i el Mario va ser molt sincer. El Mario diu, per mi, Glyphing no ho diu així, però diu, per mi, Glyphing no va ser un camí de roses. El Mario va patir l'escola i va patir el Glyphing, però el Glyphing el va portar a poder començar a mirar l'escola d'una altra manera i poder-se començar a veure a ell mateix d'una altra manera. Però sí, el va patir. És a dir, necessitem aquest element motivacional perquè hi ha nens que se'ns desenganxen de l'escola. Alguns perquè tenen problemes com el Mario, altres sense problemes perquè estan en un món que hi ha un munt d'estímuls que són molt més fàcils d'atendre que no pas la lectura. Per tant, si em puc mirar un vídeo, que és pel meu cervell una tasca molt més senzilla que llegir, jo em miro el vídeo. Però és que resulta que necessitem aprendre a llegir. Després la recollida de dades. Dius, és que potser no el fan el Glyphing, ja, però és que potser tampoc llegeixen el llibre, però és que tu amb el Glyphing ho saps, si estan llegint o no estan llegint. Amb el llibre no ho saps. Clar, que podem també agafar-nos aquella frase de, com es diu? Tinc un amic que ho diu molt, contents i enganyats. Jo els dono un llibre. Jo, com que no sabré si llegeixen o no el llegeixen, em puc quedar amb la copla que sí que l'han llegit i, per tant, em quedo tranquil, tranquil·la. Però tu amb Glyphing saps qui treballa i qui no treballa i, per tant, saps si podem tenir èxit amb el que estem fent del camí d'aprenentatge de lectura o no tindrem èxit. Ho saps, no et pots enganyar. Llavors, les dades són bones, però a vegades ens porten males notícies, però aquestes males notícies, que pot ser no s'està utilitzant l'eina, ens han de portar a buscar solucions. No a tornar al llibre, perquè com a mínim el llibre em deixa tranquil. I finalment, una mica ja ho he dit abans, la preparació per l'ecosistema tecnològic actual. Jo ara us poso un exemple molt bèstia, molt bèstia. Però quan jo era molt jove, tenia 14 anys, es va començar a fer a les escoles les conferències d'educació sexual per primera vegada a la vida. Això devia ser l'any 79 o així. 79 probablement, sí. Van haver-hi a la meva classe, jo anava a escola de monges, a la meva classe va haver-hi una sola família que va posar el crit al cel i que va dir que les seves filles no anirien a aquestes classes. A la meva classe només va haver-hi una nena que es va quedar embarassada als 15 anys i va ser la nena que els seus pares no la van deixar venir. Va passar perquè no va venir a les classes? No, no estic dient això. Per això dic que és un exemple molt bèstia. Però vull dir, ostres, hi ha informació que ens pot preocupar, les xarxes, per exemple, ens preocupen, les pantalles ens preocupen, i per això mateix hem d'educar en això. No hem d'amagar el cap sota de l'ala. I la millor manera d'educar en això és utilitzant aquestes pantalles donant un bon exemple, és a dir, fent-ne un bon ús. I ja està. Em fa l'efecte que us ho he dit tot el que us volia dir i... Espereu. I simplement dir-vos una altra vegada això. Jo tot el que he explicat ho tinc en un document. I jo us l'enviaré per si us serveix. Si no us serveix, doncs no l'obrim o el deixem en el calaix. Però si us serveix o tot o una part, o per compartir amb els pares, el que vulgueu, és vostre. Jo us el regalo. I perdoneu si he dit moltes obvietats, perquè per mi moltes coses són òbvies, però clar, me n'adono pels inputs que rebo a vegades que cal dir-ho. I doncs això, doncs ja ho he dit. I ho dono per acabat i espero que us hagi interessat i